Senyors, arribats a aquest cas, hem de donar el primer premi. Entrega el primer premi l'Amadeu Carbó de l'ICUP i el guanyador, els guanyadors en tradicional, aviam aquestes mans, aquest en la categoria tradicional són
Músics i aplausos! Molt bé, esteu preparades? El públic està preparat?
tradicional. Aviam aquestes mans, aquest...